Hola, benvinguts a Li Bona Lletra, l'espai setmanal d'entrevistes que cada setmana obre 3 finestres d'actualitat per tenir 3 converses de forma distesa. Avui començarem parlant amb Ramon Gené. El coneixíem, per exemple, pel programa Òpera en Texans, que ens va fer propers a tots aquest gènere, però ara ha debutat en una altra faceta, la de novel·lista, i ho ha fet a l'engròs guanyant el premi més ben dotat de la literatura catalana, el Ramon Llull. El fil conductor de tota la seva activitat i de la seva vida és la música, i per això la novel·la té un instrument com a protagonista principal. Es diu Història d'un piano. Seguirem el programa parlant d'una obra de teatre que des de fa més de 3 anys, i superant en alguns casos incomprensions i intents de boicot, recorre els escenaris. Es diu El Sasso i ens remet a l'episodi conegut en què uns joves d'aquesta població navarresa van acabar acusats de terrorisme després d'una baralla de bar amb agents de la Guàrdia Civil. Serà amb un dels actors que l'interpreta, Egoitz Sánchez. I tancarem el programa amb el periodista Víctor Palomar, director de l'edició d'Osona, Ripollès i el Lluçanès del 9-9, amb qui parlarem de l'anàlisi d'actualitat. Parlarem de 2 temes que ens ocupen aquests dies i que ell mateix ha seleccionat. El nou pacte per la migració i l'asil que endureix les condicions d'entrada a la Unió Europea i la preocupació per reiterats casos de violència vicària. I tot això ho farem, com sempre, a poc i amb bona lletra. Comencem. No pot ser més descriptiu el títol de la novel·la guanyadora del Premi Ramon Llull d'aquest any, Història d'un piano, perquè realment hi desfilen diversos personatges de carn i ossos, però el protagonista de debò és un piano, un instrument que guarda en ell molta música i un bon tros de la història europea del segle XX. Ramon Gené, llicenciat en Humanitats i Empresa, antic cantant d'òpera, divulgador musical, creador de programes de televisió que ens acosten la clàssica, inicia ara un camí literari que no podia haver començat millor. Benvingut a Li Bona Lletra, gràcies per acompanyar-nos i enhorabona pel Premi, Ramon. Doncs moltes gràcies per tenir-me, moltes gràcies per la felicitació i molt feliç de seguir. I quan feia la descripció, no?, amb aquesta rastellera d'arguments i de càrrecs, pensava, això hauríem de resumir-ho, de dir, és un tot-terreny. Ramon Gené és un tot-terreny. Faig una miqueta de tot, o he fet una miqueta de tot, això sí que és veritat. Parlem de la novel·la. Veu la novel·la com una altra forma d'apropar la gent a la música, de la mateixa manera que ho ha fet, per exemple, a la televisió? La primera és difícil, veig, eh? Sí, és una pregunta complicada, no me l'havia plantejat mai així. No, és simplement, jo havia escrit abans, tinc 3 llibres publicats abans que aquest, però són llibres més de les meves coses, més d'assaig, més tècnics, més... tot i que són molt llegibles i que agraden molt, però que hi ha un moment que et planteges fer com la primera novel·la, no? Ara escrivirem tot una altra cosa. I no, en el plantejament no hi ha haig d'apropar o de fer o de divulgar totes aquestes coses, no, és una novel·la com la que podria escriure qualsevol altre autor. Hi ha un tema que Història d'un piano és una novel·la, ho hem dit, i per tant és ficció, però l'instrument realment existeix. Vostè és el propietari del piano, Grotrian Steinbeck, no sé si ho he pronunciat bé. Perfecte. Fabricat l'any 1915 d'aquesta història. És un piano real que existeix. Sí, és el meu piano, o si més no el piano que jo tinc a casa meva, tot i que ara una vegada acabada la novel·la vaig adonar-me'n que no era el meu piano, que jo només sóc el que el té, però en realitat mai ha estat el meu piano. És el piano que jo tinc a casa, jo sóc com l'últim custodi, sóc com l'últim cavaller del Graal que l'està guardant per traspassar-lo quan jo ja no hi sigui, però és una novel·la basada en fets reals, perquè no només el piano és real i existeix, i està fabricat l'any 1915 en plena Primera Guerra Mundial
com dius tu, sinó que totes les persones que formen part d'aquesta història, qui més qui menys, també és real, no? I aquesta història, diguem, la qüestió és que entra en una curiosa botiga on el guarden gairebé d'amagat, aquest piano. Sí. Això ho diu la novel·la, però va ser semblant la forma com vostè el va trobar? La forma que jo explico com trobo el piano és exactament tal i com va ser, no? Imagineu-vos un instrumentista com jo, un pianista, que busca un piano, que no té piano a casa, que tens un piano d'aquells elèctrics horribles per no molestar els veïns, però clar, tu vols tenir un piano de cua, no saps com fer-t'ho perquè no tens ni un duro, i un piano de cua vulguis que no val calés. I anys buscant el piano que tingués el so que a mi em semblava que havia de tenir, un so d'abans, una cosa vellutada i al mateix temps sense ni un duro, complicat, no? Busco, no trobo mai. I un dia anant per Barcelona, amb moto, jo soc dels que va amb moto per Barcelona, arribo al barri de Gràcia i arribo, de casualitat, en un carrer que es diu carrer Santa Tecla. I això és així. Deixo la moto una premonició, gairebé. Sí, com el destí, no? Deixo la moto ja i, hosti, veig davant un rètol que posa Pianos Santa Tecla. Heu de pensar que jo em conec més o menys totes les botigues de piano de tot arreu. No tenia ni idea que hi havia un lloc que es deia Pianos Santa Tecla. I vaig entrar, tot i que era un lloc que no convidava massa a entrar-hi, perquè era un lloc, més que una botiga, era un tuguri, era un cau, era un lloc que convidava poc a entrar-hi. Els pianos que es veien des de fora eren un desastre, estaven tots mig morts, però hi vaig entrar. Em va rebre una persona que era de Polònia, que es deia Janusz Borowski, i vaig mirar els pianos, era una botiga molt petita, vaig pensar, bé, aquí tampoc trobarà res, no? Però, ostres, a la rebotiga hi tenia un altre piano, i me'l va ensenyar, abans no marxés me'l va ensenyar, no? I quan el vaig veure vaig pensar, ostres, és aquest és el piano, no? O sigui, en l'exacte moment en què vaig veure, precís moment, vaig saber qui era aquell piano i cap altre, no? I el vaig, entre moltes cometes, comprar. No el vaig acabar de comprar, però és una cosa que heu de descobrir el llibre. Me'l vaig endur a casa, no? I el vaig estar mantenint com vaig poder, no? Amb una afinació aquí, una afinació allà, perquè no tenia calés. Jo vivia en un pis molt petit. Vaig treure la taula del menjador, vaig treure les cadires, vaig treure el sofà, vaig treure tot i vaig plantificar el piano. I me'l vaig endur. I vaig estar mantenint el piano com vaig poder, no? Fins que, i aquí ve la cosa, fins que un dia vaig aconseguir replegar 4 quartos i el vaig dur a restaurar. I quan vaig portar el piano a restaurar, perquè el piano s'ho mereixia, perquè era un piano antic i tal, aleshores van aparèixer un parell de coses dins el piano, que és les coses que són interessants. La primera, el seu número de sèrie, 31.887. Heu de pensar que el piano estava pintat, repintat 50.000 vegades, no? Quan vam treure totes les capes de pintura va sortir un número, que per això el llibre es diu Història d'un piano 31.887, perquè tots els instruments tenen un número de sèrie, no? Aquest número de sèrie el que fa és explicar-te, diguéssim, d'on ve el piano, qui el va fer, com el va fer, quan el va fer, no? I, ostres, amb el número de sèrie doncs vam descobrir que era un piano de l'any 1915, que venia de la ciutat de Braunschweig, a Saxònia, i jo amb això ja estava feliç, era l'home més feliç del món, no? Havia descobert l'edat del meu piano que jo uns anys enrere havia comprat amb tanta joia, no? Però després va sortir una altra cosa, i aquesta és la cosa. Què era aquesta altra cosa que hi havia al piano, no? Perquè el Jesús, que és el meu afinador, que és un personatge del llibre. Bé, de fet és una persona, ara s'ha convertit en un personatge del llibre, que és el que passa amb tots els personatges del llibre, que gairebé tots abans han estat persones. Em va dir, un momento, Ramon, en el piano hay otra cosa. I aleshores em va fer guaitar allò, no? I dins del piano hi havia allò que no hi havia de ser. I era, què dimonis fa això aquí al piano? Per què hi ha això? Per què hi ha aquesta cosa al piano, no? Que és una cosa com minúscula, molt petita, però al mateix temps és com... Però què vol dir això, no? Així que vaig agafar el cotxe, això era en plena pandèmia, quan ens van començar a deixar de sortir de casa, allò que en deien la nueva normalitat. Vaig agafar el cotxe i me'n vaig a Alemanya. I em vaig plantar allà, a la fàbrica. Clar, és una fàbrica centenària,
i vaig dir, escolti, jo tinc un piano seu, no? El 31.887, no? I el Herr Gritzka, el senyor Gritzka, que és el director general de la fàbrica, que em va atendre, que també és un personatge del llibre, però també és una persona abans que personatge, em va dir, home, aviam, un moment, ja se'n va anar a l'arxiu, va treure el llibre de registre de vendes de l'any 1915, me'l va plantificar allà davant i allà hi havia el meu piano, tu. 31.887, pim-pim, model, boudoir, pim-pam. I què té d'especial un instrument com aquest? Creu que hi ha rastre de la gent, de les persones que l'han tocat abans? De fet, com deia, hi havia una llista dels propietaris escrita a mà. Aquí està la cosa, no? Que quan jo li dic, moment, correcte, aquí està el piano en el llibre, però és que jo m'he trobat aquesta altra cosa, no? I ell diu, home, jo amb aquesta altra cosa no el puc ajudar, perquè no sé què hi fa això aquí, no? Dic, home, però potser ho van posar vostès, això. Dic, no, aquí ningú va posar això, no? I va dir, però jo necessito que vostè m'ajudi perquè jo necessito saber per què, no? I aleshores ell el que va fer, va dir, jo el que li puc dir és aquí vam vendre el piano l'any 1915. On el vam portar? I em va donar una adreça d'una ciutat i un nom. I jo en comptes de tornar-me a Barcelona vaig agafar el cotxe i me'n vaig anar fins allà, que és la ciutat de Magdeburg, a Saxònia també. I vaig arribar allà i allà vaig començar a estirar els fils. Vaig començar a estirar per aquí, per allà, per tot arreu, fins que vaig aconseguir gairebé reconstruir 100 anys de la història d'un instrument. De fet, aquest origen, l'any 1915, el de la fabricació del piano, el va portar a la Primera Guerra Mundial. El destinatari original de l'instrument és un jove prodigi, un noi que estava destinat a ser un virtuós i que mai el va poder tocar. Exacte. I penseu, la primera persona que apareix és el Johannes Schulze, que és un virtuós del piano. És un nano que amb 6 anys es posa a tocar com qui no vol la cosa, com si sempre hagués sabut fer-ho d'una manera totalment natural. És algú destinat a ser el pianista més gran que hagi existit mai. Està estudiant, l'envien a estudiar al Conservatori de Leipzig i aleshores arriba la guerra. Arriba la Primera Guerra Mundial i ell no se'n pot escapar i és enviat al front occidental. Mentre és al front, la seva mare compra el piano per ell. És qui fa el viatge fins a la fàbrica i pensa, compraré un piano nou pel meu fill perquè quan el meu fill torni a casa el pugui tocar, no? I tingui un piano amb el que estudiar a casa, un piano digne del seu talent, no? I ja veureu si això és o no possible, no? Perquè el que fa el piano és que va escollint les persones amb les que vol estar. El piano, hi ha aquesta cosa, és com els llibres. En realitat, el lector no arriba mai al llibre, és el llibre el que arriba al lector, és el llibre el que et busca, és el llibre el que t'està buscant, no? Amb un instrument això és encara més evident. L'instrument sempre fa la seva via i sempre s'obre camí per trobar amb qui vol estar, no? I això és el que fa el piano. Durant tot el segle XX, des del 1915 fins avui en dia, el que ell ha anat fent és obrint-se camí. I, clar, expliquem tota la història del segle XX, de fet el piano explica tota la història del segle XX, i en fer-ho, ell el que fa és anar com redimint, anar com salvant, anar com trobant, anar com agermanant totes les persones amb les que es troba, que a vegades estan a un bàndol de la guerra i a vegades estan a l'altre. I que com que estan a un bàndol i estan a l'altre no parlen el mateix idioma, però en realitat s'estableix una mena de connexió a un altre nivell, no? Quan reciten o quan canten cadascú en la seva llengua. Exacte, hi ha un moment màgic que és la treva del Nadal del 1914. No? Us heu d'imaginar el 1914, al front occidental, a un costat de les trinxeres, a la Primera Guerra Mundial, que era una guerra de trinxeres, a un costat els alemanys, que no eren ben bé els alemanys, diem alemanys per entendre'ns avui en dia, però els alemanys, i a l'altre costat els britànics, no? Que havien vingut i havien baixat fins a França per ajudar els francesos a contenir l'avenç dels alemanys. I la nit de Nadal, des d'una trinxera i des de l'altra, que estaven molt a prop, al mig d'aquestes dues trinxeres hi havia una cosa que es deia la terra de ningú,
els anglesos en deien el No Man's Land i els alemanys el Niemandsland, que és aquest lloc on els soldats sortien per intentar aconseguir avançar una miqueta de terreny, no? I llavors els altres sortien i intentaven el mateix, i era impossible. I per això el front, durant tots els anys de la guerra, no es va moure ni un mil·límetre. Però la nit de Nadal, els d'una trinxera van començar a cantar Nadales, i els de l'altra trinxera van començar a cantar Nadales, uns en alemany i uns en anglès. I uns cantaven les seves Nadales i els altres cantaven les seves Nadales. Estaven tan a prop que se sentien, perquè aquesta terra de ningú hi havia moments que era només de 30 o de 40 metres, Penseu que hi havia llocs on era molt estreta, no? I per tant se sentien molt bé els d'un costat i els de l'altre. Hi ha un moment d'aquesta treva en què tots dos canten Santa nit, plàcida nit, cadascun al seu idioma. I de sobte se n'adonen que uns en alemany i els altres en anglès estan cantant la mateixa Nadala i comencen a cantar plegats. I en aquell moment es produeix una cosa que es coneix com la treva del 1914, i és quan tots els soldats surten de les trinxeres, no per matar-se, sinó per cantar plegats. I es fa un partit de futbol, i juguen a cartes, i s'intercanvien objectes, i en aquest moment, just en aquest moment, és quan passa una cosa transcendental en el llibre. És quan el piano, encara sense saber-ho, s'obre camí i comença a passar d'un bàndol a l'altre. I per això el piano passarà per Alemanya, per França, i arribarà fins a Anglaterra. I aquesta imatge que descriu, la imatge de la treva, aquesta de la nit de Nadal, estirant l'argument, podríem arribar a la conclusió que la música i, per extensió, la cultura podrien evitar les guerres, o això és ingenu? Jo explico, i a més és així, si aquell dia hagués estat pels soldats, la guerra s'hagués acabat aquell moment. Però els comandaments, tant d'un costat com de l'altre, van prohibir a partir d'aquell moment, en pena de mort, qualsevol altra confraternització amb l'enemic. Perquè en aquell moment tots es van adonar que els que estaven a l'altra trinxera no eren els seus enemics, sinó que eren uns desgraciats com ells, que estaven allà i que eren cara de canó per morir, no? Aleshores, jo potser sóc molt ingenu, com dius tu, o segurament ho sóc, però és que m'encanta ser-ho, perquè m'encanta pensar que la lectura, els llibres, la literatura, la música, l'art, i que totes les coses que mereixen la pena no són perquè sí. O sigui, la música no és per distreure's, que també. Ja està bé que en algun moment serveixi per distreure's, ja està bé que la lectura també serveixi per distreure's, però té un sentit transcendent, hi ha una transcendència amb el que llegeixes, hi ha una transcendència amb el que escoltes. I aquesta transcendència té a veure amb això, té a veure amb el poder de redenció, té a veure amb intentar que les coses siguin millors. I jo sóc com superfan de que això sigui, que passi, i segurament naïf o segurament ingenu, com dius tu, però per què no? Segur que sí. El piano, com ha dit, anirà a Anglaterra, vindrà la Segona Guerra Mundial i més morts, però hi seguirà tenint vida fins que arriba a mans d'una persona que no és sensible a la música, el que realment posa en perill la vida de l'instrument. Aquest és un altre moment important. I exacte, i això precisament, totes les persones que van tenint el piano tenen molta cura d'ell, no? Com alguna cosa molt preuada. Hi ha una persona que es diu Emily, que és una infermera durant la Segona Guerra Mundial, que s'equivoca amb el següent pas, amb traspassar el piano quan ella ja no hi sigui. No? I es produeix un error en aquesta cadena. I el piano acaba anant allà on ell no vol, per error. I aquest error, que és un error garrafal, és el que fa que avui siguem aquí asseguts i que estiguem parlant del piano i que jo hagi escrit la novel·la, perquè si no hagués estat per aquest error, el piano no hagués arribat mai a Polònia i no hagués arribat mai a Barcelona. Així que no vull dir que gràcies a Déu o gràcies a qui sigui es va produir aquest error, perquè segurament el piano hagués trobat un altre camí, i hagués trobat un altre Ramon Gener, i hagués trobat una altra manera d'explicar la seva història, de trobar algú que la posés negre sobre blanc. Però aquell error és el que va fer
que avui siguem aquí asseguts. I quan parla, diu, el piano hauria trobat una altra persona, és que en realitat, més que vostè trobar el piano, potser el piano el va trobant a vostè. Sí, i al final hi ha tota una cosa... Quan llegiu el llibre molts us preguntareu, hosti, però tot això és veritat o és mentida, no? Perquè, clar, jo he descobert moltes coses d'aquests 100 anys d'existència, però no els he pogut descobrir tots. No els he pogut esbrinar tots. He descobert molts personatges, persones abans, però no les he pogut descobrir a totes, no? Aleshores, allà on jo he arribat, he omplert en ficció. No? I veureu que hi ha moments que és molt màgic tot plegat, i moments que potser és més realista. Llavors hi ha molta gent que pensa, quan em llegeix i que em ve, escolta, m'he llegit el teu llibre, hosti, aquest moment màgic que t'has inventat, i jo dic, compte, que potser els moments màgics són els més reals i potser els més prosaics són els menys reals, no? Es produeix un miracle, es produeix com una espècie de cosa absolutament màgica al final, en el viatge final del piano, que és d'Anglaterra en un bosc, a un bosc de Polònia, amb la frontera amb Bielorússia, i d'aquest lloc tan extrem fins a Barcelona. Aquest lloc és un dels llocs més màgics que hi ha a Europa. De fet, crec que és el lloc més màgic que hi ha a Europa. Es diu el bosc de Białowieża i està a l'est de Polònia, tocant amb la frontera amb Bielorússia. És l'últim bosc d'Europa autèntic, tal com eren els boscos europeus fa 1.000, 2.000, 3.000 anys, no? És l'únic lloc on encara hi ha el bisont europeu, no? On no s'hi pot entrar, perquè la mà de l'home no hi entra. Aleshores, per entrar-hi has de demanar un permís especial, t'hi ha d'acompanyar una persona, no pot ser un grup de més de 2 o 3, has d'anar només per uns llocs molt especials, no pots tocar res del que veus. I en aquest lloc tan especial és on es produeix un miracle molt especial. El toca cada dia, vostè, el piano? Perquè tenir un instrument així també implica un cert ritual, potser, no? El ritual meu és no tant tocar-lo cada dia, perquè no puc. Avui estic aquí i no puc estar a casa tocant. I ara avui estic a Vic, a la tarda seré a Vilafranca, i per tant no pararé a casa tot el dia. Però el que sí faig, i això és molt important, és obrir-lo cada matí. M'aixeco, vaig al lavabo, com tothom, entenc, i després baixo a l'estudi, a la meva biblioteca, on hi tinc el piano, no? I l'obro un clau, i és com una manera de dir-li bon dia, és com una manera de... És com, ostres, ara el piano ja està obert, no? O sigui, ja tot pot començar, és com la il·lusió, res no pot anar malament, el piano està obert, així que ja podem tirar. Ja puc anar a Vic, ja puc anar a Vilafranca, ja puc anar on sigui perquè tot anirà bé perquè el piano està obert. Quan arribi al vespre a casa, doncs faré el contrari. Agafaré la clau, el tancaré, li diré bona nit, i aleshores és com que també me'n puc anar a dormir perquè el piano ja està tancat. I ja gairebé per acabar una curiositat, no? De dir, ha començat amb èxit, diguem, aquesta novel·la premiada ja amb èxit, però està en català i en castellà i no està traduïda, no? Vull dir, vostè l'ha escrit 2 vegades, el llibre. L'ha escrit en català i l'ha escrit en castellà? Sí, jo l'he escrit en català i mentre l'anava escrivint en català, al mateix temps l'he anat escrivint en castellà. He fet totes 2 coses, que és una bestiesa que no recomano a ningú mai més. L'he fet perquè fa molts anys la Carme Riera, signant llibres per Sant Jordi, la tenia asseguda al costat i hi ha un moment que quan canvies de parada, que vas amunt i avall i vas parlant amb autors, no? I un dia la Carme Riera em va dir, hosti, jo escric totes les meves novel·les en català i en castellà. I jo li vaig dir, això ha de ser una bestiesa. Diu, sí, però quan ho faig és com que el text es va fent gran per totes 2 bandes, no? I a vegades, segons com estic escrivint en català, no trobo la cosa, de sobte em poso a escriure-la en castellà, i gràcies a que l'escric en castellà, torno al català, i m'ha agafat tota una altra volada. Bé, em vaig quedar amb aquesta idea al cap durant molts anys. I ara, quan m'he posat a escriure la primera novel·la, vaig pensar, faràs allò que et va dir la Carme. M'he tornat boig, totalment boig. No ho aconsello i no ho faré mai més. Però haig de dir que ella tenia raó, que el text creix per totes 2 bandes,
però és molt i molt i molt complicat. És una feinada de por. I sobretot per mi, que jo reescric 50.000 coses. O sigui, en algun moment algú t'ha de dir, para, acaba el llibre ja d'una vegada, perquè si no, no l'acabaries mai, sempre estàs reescrivint-ho tot 1.000 vegades. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Ramon, per haver-nos acompanyat per aquesta estona de conversa i molt èxit, èxit assegurat, vaja. Escolta, moltíssimes gràcies, un plaer estar aquí amb tu, amb tots els espectadors. Espero que pugueu llegir la novel·la, que us agradi i ja m'ho sabreu dir. Doncs entesos, molt amable. Nosaltres fem una petita pausa i tornem de seguida.